Bon dia. Si els sembla, faria en nom del Govern la valoració de la reunió que han mantingut el president Puigdemont amb la cap de l'oposició, la senyora Arrimadas, en el marc de la voluntat d'un diàleg fluid i permanent del conjunt del Govern al llarg de tota la legislatura, coneixent quines són les diferències que ens separen, que són conegudes per tothom i són evidents, atès que aquest govern té com una de les seves clares prioritats el full de ruta sobiranista. El president Puigdemont ha posat sobre la taula, en el transcurs d'aquesta primera trobada, tot un seguit de qüestions, d'itineraris que estem convençuts que poden ser perfectament compartits perquè ho són en benefici dels ciutadans i ciutadanes, estan a favor del progrés social de les persones, dels catalans i catalanes. Aquests aspectes, alguns dels quals la líder de l'oposició ja hi ha fet referència, són la llei del canvi climàtic, com saben va ser l'avantprojecte aprovat ahir pel Consell Executiu, l'àmbit de les infraestructures i la mobilitat, amb aspectes tan importants pel dia a dia dels ciutadans, però també per la competitivitat del nostre país, com és la millora de Rodalies, el corredor mediterrani i els accessos viaris i ferroviaris al Port de Barcelona, la lluita contra el terrorisme jihadista, el pla de xoc social i molt concretament amb aquells aspectes més centrats en la lluita contra la pobresa infantil, la pobresa energètica, l'emergència habitacional i la lluita contra l'atur. En l'àmbit educatiu, el desplegament de la llei de formació professional, aprovada a l'anterior legislatura, amb una clara voluntat de millorar l'ocupabilitat, les oportunitats de les persones, però també de ser més competitius i, per tant, també en benefici de les nostres empreses. I la derogació de la LOMCE, com un altre aspecte important que creiem que cal treballar de manera immediata. També el president ha posat sobre la taula la necessitat de treballar plegats amb mesures que permetin lluitar contra el frau fiscal i per afavorir la transparència. I, finalment, camp per córrer, creiem també, i per trobar punts comuns i d'entesa en relació a la llei electoral catalana, una assignatura pendent també a Catalunya. Per tant, des de la nostra perspectiva com a govern i atenent certament el to cordial que s'ha mantingut al llarg de tota l'entrevista, amb voluntat que aquest diàleg, insisteixo, sigui permanent i sigui fluid, amb la cap de l'oposició i amb el conjunt de forces polítiques representades al Parlament de Catalunya. Entenem, deia, com a govern que cal prioritzar la cooperació amb qüestions que estan tan estretament vinculades al dia a dia de les persones, deixant de banda diferències que són evidents i que són absolutament legítimes. Ningú pretén modificar les postures d'uns o d'altres, i crec que totes les mesures, insisteixo, que s'han posat sobre la taula, tant per part del president Puigdemont com per part de la senyora Arrimadas, denoten aquesta voluntat de treballar en favor del progrés social. Com a govern entenem que aquesta és una derivada clara del propi procés sobiranista, la necessitat de disposar d'eines que permetin afavorir el benestar, la qualitat de vida de les persones, i malgrat aquest no és un aspecte compartit, com és evident també per part dels ciutadans, sí que entenem que hi ha, insisteixo, itineraris que poden ser perfectament compartits i que ens poden permetre treballar en molts dels aspectes que ara he mencionat i que, insisteixo, poden considerar-se coincidents amb aquells, amb alguns dels quals la senyora Arrimadas també ha situat. Aquests serien els aspectes fonamentals que s'han tractat en aquesta reunió, que efectivament ha durat més d'una hora, perquè s'han prioritzat els aspectes on hi ha coincidència per sobre d'altres, i estic a la seva disposició per qualsevol pregunta.
Dues coses. Una, la cap de l'oposició, la senyora Arrimadas, ja ha deixat bastant clar que amb el full de ruta independentista serà complicat arribar a acords amb vostès. No sé si realment preveuen que es concretin coses, si s'ha arribat en alguna mica de detall en alguna cosa. I després li volia demanar, en aquesta ruta de full independentista, si ens podria aclarir una cosa. El president Puigdemont fa uns dies en una entrevista a Catalunya Ràdio va dir no prevec una declaració d'independència aquesta legislatura. Ahir Marta Rovira deia que hi hauria una declaració d'independència abans de 18 mesos i que les grans lleis, la de transitorietat, la d'Hisenda i la de la Seguretat Social, no s'aprovarien fins llavors. No sé què n'ha de dir. Bé, en relació a la primera de les qüestions, jo mateixa he començat dient que el full de ruta i el procés sobiranista és una prioritat d'aquest govern i això crec que ho sap tothom i també ha quedat clar en el transcurs de la reunió, aquesta reunió celebrada entre el president i la líder de l'oposició. Però estem convençuts que això no és obstacle per poder treballar en qüestions que són tan importants també pel dia a dia dels ciutadans i ciutadanes. I crec que una mostra d'això és la coincidència, si creuen vostès, si creuen els punts que jo ara he mencionat, que he relatat, amb aquells que la senyora Arrimadas també ha explicat, que ha posat sobre la taula, estem convençuts que hi ha una sèrie d'itineraris que són compartits i que permeten treballar plegats. Això haurà de tenir una continuïtat, un treball parlamentari i polític, insisteixo, amb el principal partit de l'oposició, que és Ciutadans, i també amb la resta de forces polítiques, amb qüestions que són centrals pel dia a dia, insisteixo, de les persones, de la gent, amb l'àmbit social, amb l'àmbit econòmic, amb l'àmbit educatiu, etcètera. En relació a la segona de les qüestions, si he entès bé la seva pregunta, la cohesió sobre el discurs és total dins del govern. Vostè ha fet referència a les declaracions del president Puigdemont, però jo li recordaria també declaracions molt recents del vicepresident Junqueras, exactament amb la mateixa línia. Discurs únic també respecte a Junts pel Sí, perquè tots diem i treballem per obtenir exactament el mateix, que és la consecució, el desenvolupament d'aquest full de ruta per tal d'assolir un estat propi. En aquesta legislatura que ja ha arrencat, s'hauran de treballar i tenir a punt i aprovar lleis que són imprescindibles per aquest procés. Efectivament, la llei de transitorietat jurídica, perquè hem de passar de llei a llei sense que hi hagi cap buit legal ni cap inseguretat per ningú, però també amb lleis que són imprescindibles per tenir unes estructures d'estat, com la Hisenda o la Seguretat Social pròpies. Per després anar a unes eleccions constituents, i el fet de convocar unes eleccions constituents ja porta implícit una clara declaració d'intencions. Convocar unes eleccions constituents s'entén perfectament el que vol dir i això implica una declaració d'intencions i això és literalment també el que el vicepresident Junqueras ahir mateix expressava en una entrevista i coincidim plenament. I finalment això donarà pas a l'elaboració d'una Constitució que haurà de ser referendada pels ciutadans mitjançant un referèndum. Crec que això, sincerament, és exactament el que tant el president com el vicepresident, com des de Junts pel Sí, s'està explicant i s'està situant i que és allò que forma part del procés, de la cronologia dels esdeveniments. I no hi veig cap contradicció en absolut amb les paraules de ningú. Insisteixo, govern i també la força política que li dona suport, sabem el que volem i diem el mateix, però sobretot, treballem pel mateix. Sí.
Portaveu, jo li voldria fer un parell de preguntes. Una sobre una de les mesures més concretes que ha plantejat la cap de l'oposició, que és aquesta reforma de l'Estatut per retirar la condició de forats als diputats, si en això hi coincideix el govern. I d'altra banda, al voltant de la negociació de la investidura a l'Estat, aquestes últimes pressions que han sortit en forma de comunicat d'exministres dels socialistes, populars, també de l'expresident Felipe González, apostant per una certa entesa entre el PSOE i el PP, amb l'argument de fons d'afrontar el procés sobiranista o fer front al procés sobiranista, no tant sobre el resultat de la negociació, que entenc que no hi voldrà entrar, però sí sobre el fet que Catalunya sigui la raó que expliqui quin ha de ser el desenllaç d'aquestes negociacions. Què en pensa el govern? En relació a l'aforament, és evident que aquest és un debat que s'ha de situar amb una clau que va més enllà de la catalana, no només en l'àmbit de Catalunya. Implicaria una reforma estatutària, com s'hi ha referit la senyora Arrimadas, però crec sincerament que a Catalunya ningú demana una reforma estatutària. Potser perquè tenim una amarga experiència de saber com comencen aquestes reformes però no com acaben. I no han acabat com la majoria del poble de Catalunya i del seu Parlament en aquell moment van votar i per tant van decidir. Altra cosa és una reflexió i un debat de caire més ampli sobre aquesta qüestió, deixant també clara una cosa: l'aforament no és en cap cas un privilegi entès com la impunitat absolutament de ningú, és una garantia. Però en tot cas aquest és un debat a tenir des d'una perspectiva més àmplia i pel que fa al procés que estem vivint a Catalunya, que és allò que tenim més a prop, pot perfectament ser objecte de debat i de reflexió, per exemple, dins la Comissió d'Estudi del Procés Constituent en el Parlament de Catalunya, a l'hora de parlar i de fer aportacions sobre aquesta i moltes altres qüestions que poden ser perfectament objecte d'un canvi o d'una millora en el futur. Però en tot cas no estem en situació, n'estic molt convençuda, d'obrir un debat que impliqui una modificació estatutària en aquests moments a Catalunya i per aquesta qüestió. En relació a la segona de les qüestions que em planteja, si em circumscric estrictament al contingut de la reunió, el president Puigdemont el que ha manifestat, i això tampoc és cap novetat, és la voluntat d'estabilitat a nivell de l'Estat i de disposar des de Catalunya d'un interlocutor el més aviat possible amb qui dialogar. Crec que és sabuda la voluntat del president Puigdemont de trucar, així que hi hagi nou president a l'estat espanyol, per demanar una reunió i dialogar, parlar. Jo m'agradaria mantenir-me aquí, perquè, com hem dit en altres ocasions, no crec que ens haguem de posicionar sobre declaracions, desideràtums o cartes com la que vostè em demana que em posicioni. En tot cas, crec que és fàcil entendre que si el que volem és dialogar, ens convé que hi hagi un interlocutor amb voluntat de dialogar amb Catalunya. En el moment en què es situen tantes línies vermelles respecte al procés sobiranista o en relació al referèndum, doncs crec que és aquest o seria un interlocutor amb poca voluntat de diàleg amb Catalunya. Sí, jo volia saber, de cara a la setmana que ve, el president té previst ronda de contactes també amb agents socials i econòmics. Volia saber si em pot donar més detalls sobre aquests contactes i si, per exemple, hi ha agendades reunions amb representants dels empresaris. La voluntat del president Puigdemont, i així s'hi està treballant, és la de mantenir de la manera més immediata possible contactes amb tots els grups parlamentaris, tots i cadascun d'ells, però també, com comentàvem ahir a la roda de premsa posterior a govern, amb els principals agents socials, econòmics, culturals del país. Aquestes són reunions que es van agendant de manera progressiva, així que la disponibilitat d'agendes, la del president, però evidentment també de les persones amb les que es vol reunir, pugui ser possible.
Els anirem informant a mesura que aquestes trobades es vagin produint, que són absolutament normals quan tot govern arrenca, però que també denota aquesta clara voluntat del president i del conjunt del govern de parlar, de dialogar i de conèixer les prioritats d'absolutament tothom. Sí, consellera, m'han quedat dos dubtes del tema del full de ruta. El primer, el marc temporal dels 18 mesos, que siguin 16 o siguin 20, ja hem entès que això ja no ve d'aquí, és per les eleccions constituents o és per la Constitució? Perquè entenc que hi ha d'haver un marge entre les eleccions i la Constitució. I després, al moment de declarar formalment la independència, que és la diferència que veiem entre el que va dir el senyor Puigdemont, que seria després de la Constitució, i el que va dir la senyora Marta Rovira, que seria abans, quan seria oficialment? Vostè cita la qüestió del període i efectivament no és allò que és més rellevant, però en canvi hi ha hagut força aparença de que no hi havia unitat de plantejament o d'acció des del conjunt del govern. I això s'ha demostrat clarament que no és així, que aquesta unitat d'acció sí que existeix, perquè allò que és rellevant és el que anem a fer i com ho anem a fer, no el període, malgrat hi ha un període marcat, fixat, que és el dels 18 mesos. Tal com abans m'he expressat, i si vostès ho comproven, estic dient exactament el mateix que el president Puigdemont i que el vicepresident Junqueras han expressat en les darreres hores o en els darrers dies, és evident que una declaració d'intencions prèvia a unes eleccions constituents que han de donar pas, a partir d'aquestes eleccions i de la majoria que en sorgeixi, a l'elaboració d'una Constitució. Una Constitució que haurà d'anar precedida, a més, de tot un procés de participació, de tot un procés constituent, efectivament, per tal de copsar i d'incorporar les aportacions de moltes i moltes persones i moltes entitats que són cridades a participar en aquest procés. En relació a la declaració, insisteixo que estem parlant d'una declaració que, en tant que parla d'unes eleccions constituents i d'una Constitució d'un Estat, és evident que és una declaració que parla d'independència. El que hem dit, i reitero també aquí, és que el full de ruta, la declaració del 9N, no fa referència a la unilateralitat. Això no vol dir que no hi hagi una voluntat molt clara que expressem com a govern en tot moment i a la que no renunciarem d'assolir aquesta fita final. Però el concepte d'unilateralitat no està inclòs en la declaració del 9 de novembre. I això tampoc és res estrany, només cal llegir una declaració on massa vegades es parla d'unilateralitat i aquest terme no hi és, i en canvi fa referència a termes tan importants com el diàleg i la negociació, perquè tot allò que volem fer, a diferència del que alguns pensen i que ho situen en el terreny de la il·legalitat, volem que sigui absolutament legal, dins dels paràmetres democràtics absolutament, i també amb aquesta voluntat i amb aquesta manera de treballar que crec que s'està demostrant en tot moment, des de l'inici de diàleg i de negociació. Quin mecanisme està previst si l'Estat actua com és molt previsible que farà amb aquesta declaració d'intencions, que suposo que és equiparable a una declaració d'independència, i la suspèn? O sigui, de quina manera actuarà el govern català davant aquesta possibilitat que és, em sembla molt evident? Estem parlant d'un període per arribar a aquest moment que pot ser perfectament d'aquests 18 mesos, amb els matisos que podem introduir i que són normals davant de la feina ingent que cal fer i d'altres factors externs, perquè és evident que no tot depèn del que volem nosaltres, sinó que hi ha factors externs, un, per exemple, evidentment el govern de l'Estat, que també hi té un paper a jugar. Jo no soc capaç de situar-me encara en aquest moment, sí que ho soc des de la voluntat i des de les idees molt clares de ser-hi, per descomptat, però no per preveure quin serà exactament el moviment, la resposta, la reacció del govern de l'Estat. En aquests moments no hi ha govern a l'Estat, això per començar, però en tot cas no puc avançar-me en absolut a dir-li
quina seria la postura del govern de Catalunya. El que ens pertoca en aquests moments és treballar per fer possible, per començar en aquesta legislatura, tots aquests procediments des d'una perspectiva legislativa, alhora atendre les necessitats de les persones. Per això al llarg de la reunió d'avui s'ha parlat de tants temes que no tenen a veure directament amb el procés, sinó amb el dia a dia de les persones, i tot això ho hem de fer i ho estem fent des de ja i en aquest període de 18 mesos. Quan arribem en aquell moment, doncs ben segur que en parlarem amb més coneixement de causa. Per l'experiència prèvia, en què és la reacció més previsible per part de l'Estat. Llavors, no s'entendria que el govern català no hagués preparat aquest escenari, no? Dues coses. El més previsible és que, com fins ara, el govern de l'Estat ha anat posant pals a les rodes i ha anat recorrent o amenaçant de recórrer qüestions que després no han tingut cap recorregut. També recordem-ho, com és, per exemple, la presa de possessió del propi president Puigdemont. Es va avançar un estudi, un informe jurídic al respecte, que després ha quedat amb absolutament no res. Per tant, som perfectament conscients que des de l'Estat, almenys fins ara, insisteixo, ara no hi ha govern, hi ha un govern en funcions i veurem què passarà. Fins ara tot han estat amenaces, recursos i pals a les rodes, sempre instrumentalitzant la justícia per tal d'evitar els passos que es fan des de Catalunya. Contemplem diversos escenaris, per descomptat, però també entendrà que aquests escenaris no els avançarem ni els explicarem públicament. Jo voldria insistir-li amb el full de ruta. Tinc aquí al davant els que vostès van presentar Junts pel Sí al full de ruta amb un gràfic que posa que el govern de concentració prepara estructures d'estat, al mateix temps es fa un debat ciutadà i procés constituent i després parla directament el Parlament declara la independència. Vostè ha comentat abans una declaració d'intencions. No sé si això ho matitza, és a dir, es farà una declaració d'independència al Parlament prèviament a les eleccions constituents o es farà una declaració d'intencions de ser independents? Torno a insistir, en aquesta legislatura, compromís inequívoc de treballar amb 3 lleis que són imprescindibles per tirar endavant aquest procés. La llei de transitorietat jurídica, la llei de la Hisenda, la llei de la Seguretat Social catalanes. Això culminarà amb unes eleccions constituents. A partir d'aquí, els passos que es vagin a desenvolupar en el transcurs d'aquest període, d'aquests 18 mesos, d'aquesta legislatura, per dir-ho d'alguna manera, s'han de treballar, s'han de consensuar i responc al mateix que li he contestat fa un moment al seu company. Aquells escenaris que nosaltres contemplem o amb els que estem treballant, el que no farem 18 mesos abans és explicar-los de manera pública. Els hem de treballar. I treballar en aquests moments vol dir fer-ho internament perquè són molts els fronts que tenim oberts i un dels més importants, insisteixo, continua sent el de la resposta diària a les necessitats de les persones. I d'aquest en podem parlar tot el que vostè vulgui. Però perdoni que li insisteixi jo a vostè un altre cop. Vostè, en tot aquesta... a l'explicar-me tots aquests passos... He parlat d'una declaració d'intencions, efectivament. No d'independència. D'una declaració d'intencions que en la mesura que és prèvia a unes eleccions constituents es pot adjectivar com vostè vulgui. Nosaltres no utilitzem el terme unilateralitat perquè, ja que s'agafa vostè tant a la literalitat de certs documents, la declaració del 9N no parla d'unilateralitat. No, però és que vostè no ha parlat tampoc de declaració d'independència, parla de declaració d'intencions. Una declaració d'intencions prèvia a unes eleccions constituents que ens han de portar posteriorment a l'elaboració d'una Constitució d'un estat independent. No estic fent altra cosa que reiterar allò que en les darreres setmanes, insisteixo, de manera exacta, el president i el vicepresident també han explicat. ¿Hay alguna pregunta més? Davant. No sé si podría explicar esto mismo en castellano, todo este procedimiento. ¿Todo? Bueno, lo último, ¿no? Es decir, cómo van a ir las cosas. Ya me imagino. Sí? Doncs endavant.
És que no m'ha acabat de quedar clar, perquè ahir, ho sento, però Marta Rovira va parlar amb molta claredat d'aquest full de ruta que explicava una declaració, no només no va dir unilateral, sinó que va insistir molt en que no es volia utilitzar aquesta paraula. No és no una declaració unilateral, sinó una declaració d'independència que considera imprescindible per poder aprovar aquestes lleis i que, de fet, fins i tot podria ser que aquesta declaració estigués dins de la llei de transitorietat. I aleshores el que dona la sensació que no s'està dient el mateix, vull dir, i el que volia aclarir és això, estan dient el mateix Insisteixo. o hi ha una discrepància en el que diu... Estem dient el mateix i vostè ara fa un moment d'alguna manera ho recollia. No estem parlant d'unilateralitat perquè aquest és un concepte que no està inclòs en la declaració del 9 de novembre. Estem parlant d'una declaració per fer què? És evident que estem treballant per disposar d'un estat independent. No ens fa cap por reconèixer-ho, és aquesta la prioritat d'aquest govern, la carpeta sobiranista, el full de ruta sobiranista, al costat de la carpeta, insisteixo, de la resposta millor a les necessitats de les persones i del nostre teixit productiu. Parlem d'una declaració que ens porta a unes eleccions constituents per fer una Constitució per disposar d'un estat independent. Insisteixo, de veritat, no hi veig en absolut cap tipus de contradicció, ni amb les paraules de la senyora Marta Rovira ni amb les de cap altra persona. Estem treballant pel mateix. Estem establint un calendari i una cronologia de fets des del Parlament de Catalunya, des del Govern de la Generalitat, que van absolutament en el mateix sentit i que estan al servei d'allò mateix. De la mateixa manera que s'ha produït, insisteixo, jo crec una polèmica estèril respecte al termini, respecte al període, crec que això s'està reproduint en relació a uns conceptes que no estan en absolut en contradicció per part d'aquelles persones que formem part d'un mateix projecte i que compartim absolutament aquest objectiu. Jo, perdoni que insisteixi, però després d'aquesta declaració d'intencions, Catalunya és o no independent, perquè ells va donar a entendre que sí, i gràcies a això es podrien aprovar la resta de lleis, insisteix molt que no serà unilateral. Si no és unilateral, amb qui es pactarà aquesta declaració? Miri, si ens ho pregunta a nosaltres, amb acord, amb diàleg, amb negociació, la unilateralitat no depèn només d'una de les bandes, no depèn només d'un dels actors. Nosaltres volem assolir un estat independent i ho volem fer com marca la declaració del 9 de novembre i com estem dient per activa i per passiva, amb diàleg i amb negociació i amb pacte, a ser possible. Per tant, de manera acordada amb l'Estat, que és amb qui durant molt de temps portem exigint que es pugui celebrar a Catalunya un referèndum que permeti que la ciutadania es posicioni clarament sobre aquesta qüestió. Per tant, la unilateralitat és un concepte que, a més, entenem que fora, per tant, a Europa, a nivell de comunitat internacional, s'entén d'una manera negativa i també volem dialogar i negociar amb la comunitat internacional, perquè també això ho diu la declaració del 9 de novembre. Per tant, hem de ser curosos amb el llenguatge, hem de ser curosos amb les formes, però l'objectiu és exactament el mateix. Insisteixo, no hi veig cap tipus de contradicció ni de matís amb allò que estem explicant des del govern i crec que hi ha una unitat d'acció que és evident i en tot cas ho seguirem demostrant a partir d'ara, al llarg de tota la legislatura. Això necessàriament requereix, insisteixo, de l'elaboració d'una Constitució que haurà de ser referendada pels ciutadans. Caldrà passar per les urnes per tal de referendar una Constitució que serà la columna vertebral d'aquest estat independent. No vulguin, sisplau, situar una qüestió tan absolutament rellevant i tan sensible amb una qüestió merament temporal, si en aquest moment o en aquest altre. Ens queda molta feina per fer, la volem fer i la volem fer de la millor manera possible, amb el màxim diàleg possible. I insistint en aquest tema, disculpi, entenc que hi haurà una declaració d'intencions, és a dir, Catalunya declara que té la intenció de ser independent, hi haurà tot el procés constitucional i llavors, quan s'acabi la Constitució, si és aprovada, serà com una ratificació d'aquest estat independent. Entenc que serà això. Jo no els voldria cansar
més del que potser he fet fins ara, però em remeto al que he respost fins ara. No continuem per aquí, sisplau, i no sé si hi ha alguna pregunta més relacionada amb la trobada entre el president i la líder de l'oposició, que és el que ens porta a fer aquesta compareixença, encara que podem parlar de tot. Un dubte només. Les eleccions constituents seran abans o després del referèndum sobre la Constitució? Em remeto al que he explicat abans. Si ho repassa, ho he dit claríssimament. Crec que aquí no pot tenir cap dubte. No ho pot repetir? No, ja ho he dit abans. Ho he dit abans i crec que 3, 4 o 5 vegades, a més a més. Ja sé que no vol insistir-hi, el que passa que és, perdoni, però és com si ens faltés un pas entremig entre les constituents, després el referèndum per referendar aquesta Constitució, que és el que vostè diu que avalarà que Catalunya és un estat independent. Abans hi haurà d'haver una proclamació o són aquestes eleccions constituents? Ja sé que és més el mateix, però és per aclarir-ho. És més del mateix, sí. Al seu company li he fet la resposta que li feia a vostè també. Ja ho he contestat, sisplau. Ja he respost. Hi ha alguna pregunta més? En castellà? Sí, bueno, lo que he comentado primero, si hay contraposición dentro del gobierno entre unos y otros, o si va todo el mundo hacia la misma línea, y cuál es esa línea a seguir. Insisto en la cohesión del discurso del gobierno y también en relación a Junts pel Sí, al grupo parlamentario, y insistiría también, lo digo con toda la cordialidad, en que no se busquen interpretaciones que no existen, porque el discurso es único y decimos, pero sobre todo trabajamos para llegar exactamente al mismo objetivo, para hacer lo mismo. Hay una coincidencia plena. Esta es una legislatura en la que debemos trabajar para tener a punto y aprobadas leyes que son muy importantes. La ley de transitoriedad jurídica, ya que vamos a pasar de una ley a otra y queremos hacerlo sin ningún vacío, sin ningún tipo de inseguridad jurídica para nadie. Y dos leyes también muy importantes, la de la Hacienda catalana y la de la Seguridad Social catalana, como estructuras de Estado absolutamente imprescindibles. A partir de ahí, unas elecciones constituyentes a partir de las cuales se da paso a la elaboración de una Constitución que deberá ser refrendada por los ciudadanos, llamados a un referéndum. Y que esta convocatoria de elecciones constituyentes implica una declaración de intenciones muy claras. Convocatoria de elecciones constituyentes para pasar a la elaboración de una Constitución de un Estado propio, de un Estado independiente. A eso me he referido y no he hecho otra cosa que reiterar las declaraciones del presidente Puigdemont y del vicepresidente Junqueras en relación a esta misma materia. E insisto en la unidad de acción, en la unidad de discurso que nos lleva a esta unidad de acción. La reunión con Inés Arrimadas, mucho distanciamiento, ¿cómo ha ido? Gracias. Ha sido una reunión cordial y productiva. Partimos de la certeza, desde ambas posiciones, de aquello en lo que no estamos de acuerdo, en lo que nos distancia, y es absolutamente legítimo. Pero, en cambio, existe un terreno, unos escenarios compartidos que nos permiten pensar que podemos trabajar juntos en muchos aspectos que tienen una incidencia clara y directa sobre el día a día de las personas, de los catalanes y de las catalanas. Y en este sentido, el presidente Puigdemont ha puesto sobre la mesa un listado de temas y de medidas que van precisamente en esta dirección.
La ley del cambio climático, las infraestructuras y la movilidad, concretamente la mejora del servicio de cercanías, el corredor mediterráneo, los accesos al puerto de Barcelona, la lucha contra el terrorismo yihadista, el plan de choque social, es decir, todas aquellas medidas de emergencia que están relacionadas con la lucha contra la pobreza infantil, contra el paro, en relación a la emergencia habitacional o a la pobreza energética, también en el ámbito educativo, para desplegar la Ley de Formación Profesional y derogar la LOMCE, también medidas para luchar contra el fraude fiscal y en favor de la transparencia, y también en relación a la ley electoral catalana. Y por parte de la líder de la oposición, en esta primera reunión, en este primer contacto, que, como decía antes, se enmarca en una voluntad muy clara del presidente Puigdemont y del conjunto de nuestro Gobierno de mantener un diálogo constante y fluido con el conjunto de formaciones políticas a lo largo de la legislatura. Decía que la señora Arrimadas también ha puesto sobre la mesa, ha situado sobre la mesa una serie de medidas que creo que antes les ha explicado con todo detalle, en los que se aprecian claras coincidencias y que, por lo tanto, nos permiten pensar que, más allá de las diferencias legítimas y sin renunciar nadie a sus objetivos en esta legislatura, hay realmente recorrido y espacio para trabajar desde una perspectiva parlamentaria, pero también desde la relación gobierno-oposición en muchos aspectos que son, insisto, importantes, sensibles y relevantes para la ciudadanía. Debe quedar claro, y así me consta que ha quedado claro en el transcurso de la reunión, que este Gobierno tiene un objetivo muy claro, que es el desarrollo de la hoja de ruta soberanista y el desplegar a lo largo de este proceso las leyes, las estructuras de Estado a las que antes me he referido, por ejemplo. Pero ello no obsta a que la voluntad del Govern es el diálogo y es el trabajo con el conjunto de las formaciones políticas. Para nosotros, este proceso político comporta mejoras para la ciudadanía, en el sentido de que podremos disponer de instrumentos que en estos momentos no tenemos o están muy debilitados y que están al servicio de la mejora de la calidad de vida y del bienestar de las personas y del progreso económico también, no solo social, sino también el económico. Y desde este convencimiento pleno de que este objetivo, me refiero al del progreso social y económico, es compartido con todas las formaciones políticas, también con Ciutadans, creemos que hay espacio para trabajar. Y esta es la voluntad, insisto, tanto desde una perspectiva parlamentaria, con todo el trabajo parlamentario que se deba desarrollar en esta legislatura, como también desde el debate y el diálogo político que va a continuar existiendo con toda normalidad entre el president, el govern i la líder de l'oposició. Si no hi ha res més, moltes gràcies.